Pràcticament a un quart d'11 del matí i esclar el nostre reflexionador en Santi Requesens, que sempre aterra amb aquestes ganes fantàstiques de rumiar. Avui ens parlarà d'una cosa molt curiosa i molt interessant, que quasi bé jo diria que fins i tot podria formar part d'una mena de capítol del diccionari alternatiu, l'espai que ens arribarà tot just després. Molt bon dia, Santi, què tal estàs? Doncs molt bé, gràcies a Déu. I vosaltres? Bé, home, anar fent i molt contents de veure't, sempre estem encantats de la vida. I jo content d'estar aquí. Escolta, jo deia això de que aquest capítol, depèn de com es tractés, fins i tot tindria cabuda, el diccionari alternatiu, amb els misteris i tot plegat. No, misteris no, Misteris no, és ciència, és ciència i política. Sí, bueno, però espera't. Va, expliquem a la nostra audiència de què tracta. Avui el Santi ens parlarà d'un tema que està bullint de manera important darrerament, allò que alguns mitjans ja anomenen i han fet viral, fins i tot, com la gran apagada, la gran aturada, o en castellà allò que diuen el gran apagón. Que fa referència a la possible amenaça d'una aturada energètica que es pot anar produint, no sabem quan, però de manera regular, i per tant això ens porta a parlar de l'actual guerra de les energies al món, una temàtica, això sí, aquesta molt més empírica que no pas això que jo deia del diccionari alternatiu, però clar, això de la gran apagada una mica de dir, hòstia, és que fa por, és que quasi forma part d'un programa de misteris, no sé, però és així, és tal qual. De fet, la gran apagada es pot o no es pot produir, ja ho veurem, però la temàtica potent és l'actual guerra que dèiem de les energies del món, que no és nova, però que més que mai està bullint, oi? Bueno, a veure, més que guerra, jo diria que és una barreja, de ciència, política i uns senyors que volen demostrar, uns polítics, uns líders que volen demostrar que la tenen més grossa que el veí. O sigui que al final és la forma bruta de dir ego. Sí. Però, bueno, mira, comencem pel començament i és donar bones notícies i jo no diria males notícies. Mira, l'electricitat és una cosa meravellosa, però que té un greu problema que no tenen altres fonts d'energia, i és de que sí, que no es pot emmagatzemar. A veure, es pot emmagatzemar en bateries, però clar, és un emmagatzemament molt limitat. O sigui, s'ha d'anar produint a mesura que es va gastant. El que també vull dir ara és que jo, evidentment, no sóc científic, no entenc de ciència, però vosaltres teniu aquí experts que en saben molt més que jo. Jo el que procuro aquí és, diguem-ne, mirar de fer simples coses que poden semblar molt complicades, que és la meva tasca cada dijous. Exacte. El gran apagón? Doncs no és que sigui possible, és que segurament passarà. Carai. No, carai, no, però és que tampoc ens espantem perquè això ha passat altres vegades ja. Però una mica m'estàs dient que tornarem al segle XVIII No. A les beceroles d'energia. No, què va. Ara en tinc, ara no en tinc. Què va. A veure, i aquí també vull renyar una miqueta els mitjans de comunicació, que sembla que gaudeixin acollonint a la gent. I exagerant coses que tenen una base, però que, escolta, que... Mira, Sí, perfecte. per lo que jo he entès, aquí tenim una sèrie de centrals productores d'electricitat, sigui salts hidroelèctrics, sigui centrals de cicle combinat que funcionen amb gas, sigui nuclears, sigui... bueno, el que sigui. Exacte, pantans, jo què sé. Sí, que estan totes connectades a la xarxa elèctrica, diguem-ne, però estan totes connectades d'una manera, diguem-ne, racional. I totes aquestes, quan necessites més electricitat, doncs, quan deixes anar més aigua per girar les turbines més, cremes més gas, cremes més urani, cremar no és la paraula amb l'urani, però produeixes més electricitat i quan hi ha menys demanda, com aquell que diu, doncs gires el grifo de menys. Aquí el problema són les energies renovables, principalment el vent. El vent? El vent, que clar que no el pots controlar. Quan fa vent tens una sobreproducció d'electricitat tremenda i quan no fa vent, on fa molt poc, en produeix molt menys. Amb això de l'apagada, el problema és que tota la xarxa elèctrica que tenim, no només a Espanya, sinó a tota Europa, està dissenyada per suportar unes tensions que poden pujar o baixar i que es poden controlar. Clar, a la que amb aquesta xarxa, diguem-ne, s'hi ha afegit un munt de molins de vent que no pots controlar, entre cometes, la potència elèctrica que poden fer. Home, sí, si veus que la xarxa va molt recarregada, pots frenar els molins. Però, clar, tampoc té cap sentit.
Literalment, el que passa aleshores és que és possible que hi hagi una sobrecàrrega a les canonades, als cables elèctrics d'alta tensió. I això el que pot fer doncs, és que literalment saltin els ploms. Com a casa. L'únic problema és que aquí estem parlant de ploms del tamany d'un portaavions, que no es poden canviar d'un dia per un altre. Ara, si això passa, i passarà, doncs, bueno, sí, estarem uns dies a les fosques o no sé què, però tot això s'arreglarà i tot Home, perquè en principi això és combinat, és a dir, es fa servir l'energia combinada, Sí, però hi ha moments, hi ha llocs on tot és més complicat. exacte, i a veure, i aquests apagons, el gran apagón, ja han passat abans. Jo recordo quan vivia als Estats Units, jo vivia a Nova Jersey, Sí. i va haver una falla doncs, a la central hidroelèctrica de les catarates del Niàgara. Sí, senyor. Una central immensa. Però és que a més ho recordo. Sí, Ho recordo, això. doncs jo estava allà i recordo doncs, que es van fondre els ploms i tot Nova York es va quedar a les fosques. I jo, com que vivia a l'altra banda del riu, vaig anar expressament al riu Hudson i, ostres, i veure tot Manhattan a les fosques era una mica... Va crear problemes, això, i van estar 2 dies que ara tenim llum, que ara no, però després es va arreglar tot, o sigui que res de tornar a l'edat de pedra. El que sí que passa és que, bueno, això pot passar. Passa que les cues arribaven a l'altra banda I passarà. de Brooklyn, perquè els semàfors i tot plegat no funcionaven. I, clar, i passarà. És com tenir un munt de mangueres de jardí i de sobte augmentes la pressió de l'aigua. És possible que aquestes mangueres, doncs, bueno, petin per algun lloc. Allò que diuen, Santi, totes les masses piquen. Totes les masses piquen. I el problema és que amb l'energia eòlica, aquests picos d'electricitat tan forts, quan fa molt vent, clar, no els pots regular tan fàcilment com literalment abaixar l'espita del gas, abaixar l'espita de l'urani o abaixar... Clar, això per una banda tenim més o menys respostes pel que estic veient. Sí, home. Més o menys tècniques. Sí. Des del punt de vista, fins i tot, tu has dit, tecnològic, científic. Sí. Molt bé. I que això segurament tindrà la seva solució, etc. Però aquí hi ha alguna més. És aquesta mena de... Jo deia guerra i tu deies potser no s'ha de qualificar com a guerra, però sí aquest estira i arronsa amb les energies del món i aquests canvis que ja s'estan produint. Mira, aquí hi ha una cosa molt clara i és de que la bona notícia, entre cometes, és que hem d'estar una miqueta orgullosos de que tenim una economia basada en el carboni. I això és cert. S'han arribat uns nivells d'eficiència energètica, allò que es diu, és que contaminem molt. No. S'ha arribat uns nivells d'eficiència energètica que fa 10 anys haguessin semblat impossibles. Impossibles, però clar, hem arribat ja a un límit. Ara hem d'entrar, sí o sí ens agradi o no, en l'economia del no carboni, o reduir el carboni. I aquí és on entren tots aquests, diguem-ne, actors, sigui polítics, sigui científics, que clar, que volen la seva part del pastís. Aleshores, clar, amb el tema del gas, per exemple, doncs clar, tenim un senyor Putin que mana a tota Europa, perquè si ell baixa l'espita del gas, Europa té un problema, de sobte a Alemanya han de tornar a cuinar amb carbó, però clar, al senyor Putin tampoc li interessa això, perquè escolta, el seu país necessita els quartos de la venda de... Després, enmig, tenim ara a Bielorússia amb un tal Lukashenko, un aprenent barato de dictador. Doncs sí, la veritat és que darrerament està donant titulars aquest home. Exacte, i aquest senyor, doncs, clar, veu que un dels gasoductes principals cap a Europa passen per Bielorússia i vol marcar paquet dient aquí mano jo i com no ho veieu el que jo dic o no deixeu de molestar-me, doncs tanco aquest gasoducte. I clar, el Putin ja li ha dit que ni parlar-ne, però totes aquestes incerteses fan que el preu del gas es dispari. Petroli. Avui veia doncs, que les gasolines i els dièsels s'ha pujat un nivell estratosfèric. Això també és una miqueta per simple oferta i demanda. A l'època de la pandèmia, no sé si te'n recordes, en vam parlar ja, de que el preu del petroli es va arribar a posar en valors negatius. Sí. Perquè als Estats Units s'havia provat el shale oil, que és trobar petroli trencant les roques. Sí, un procés que... procés complicat i de vegades que fa molta por, la gent que hi viu a prop. És que fa molta por. Fa molta por perquè és tremendament perjudicial tant en seguretat com pel medi ambient. Però clar, de sobte el mercat es va inundar de petroli, de sobte ve la pandèmia que no podem conduir cotxes, la demanda va ser tan baixa i l'oferta tan alta que el preu es va enfonsar. Totes aquestes empreses que feien shale oil van quebrar. Per tant, es va produir menys petroli. Ara torna la recuperació econòmica, la gent pot tornar a conduir, hi ha una demanda de petroli tremenda, i per això els preus han pujat. És molt simple. Aleshores, s'arribarà amb un ajust,
Tampoc hem d'oblidar que hi ha una energia que la gent diu ni parlar-ne, però pensem-hi, que és l'energia nuclear. Molta gent es pensa que l'energia nuclear contamina molt, i a veure, fa residus, evidentment, i perillosos. Però l'energia nuclear produeix gairebé 0 CO2 a l'atmosfera, O sigui que totes aquestes xemeneies que veiem tan tremendes, en el fons són torres de refrigeració, i el que surt d'allà és vapor d'aigua. I l'energia que té, saps una d'aquestes piles de mando a distància? Per exemple. Un tros d'urani d'aquest tamany té tanta energia com mitja tona de gas natural. Què vull dir això? Que l'urani des del punt de vista d'eficiència energètica és algo collonant. Però hi ha el tema dels residus que s'ha d'estudiar a veure què es fa amb això. Aquí hi ha el problema, i el problema important. Sí, però bueno, ja veurem què es fa amb això. Què vull dir? Que a l'hora de descarbonitzar i rebaixar les emissions, tampoc siguem tan alegres descartant l'energia nuclear malgrat els problemes que també porta. Perquè fins que no arribi la solució miraculosa, que la comentaré ara, poder necessitem més... Ens portes una solució miraculosa? No és miraculosa. És pura ciència. És pura ciència i sentit comú. Aquí també hi ha una cosa molt clara. Si volem descarbonitzar l'economia, això implica sí o sí menys creixement. El tema aquest del creixement il·limitat ja s'ha vist molt clar que això no pot ser. Es parla molt de que l'energia del futur és la solar. Perquè això vaig estar estudiant l'altre dia. No, home, almenys en geografies com la nostra, que si té alguna cosa sol. I hi ha una cosa que a partir d'ara, en els propers anys, tindrà molt valor, que és els deserts. Pel sol que hi ha. Perquè 40 minuts de sol donen tota l'electricitat que necessita la humanitat en tot un any. Imagina't. Estàs dient que al Sàhara i tots aquests llocs on dius fins ara el que necessitaven era gratar el terra per treure petroli, i feien molts calés, per cert. Exacte. Els GECs. Exacte. M'estàs dient que ara podríem arribar a veure en un futur deserts plens de plaques solars. Perquè és la seva riquesa autèntica. Un escenari quasi bé de ciència-ficció, però... No, ciència-ficció no. Ciència-ficció vull dir que no estem acostumats en un desert ple de... Sí, però si ho penses una mica, és que és de lògica, de sentit comú i d'eficiència. Perquè, clar, també les plaques solars ara són molt més eficients que fa 10 anys. I tot això per què? Per produir hidrogen, que és el que alimentarà els motors de combustió del futur proper. Del futur proper, que es parla molt del cotxe elèctric, però compte que... El futur està amb l'hidrogen. Amb l'hidrogen, molt bé. Déu-n'hi-do. Escolta, que aquí hi ha molta temàtica, aquí, doncs, sí, això... Podríem parlar molt més temps... Jo crec que hi haurà més capítols relacionats amb tot plegat. I parlar amb el tema del canvi d'hàbits de consum, que aquí també els ciutadans de peu també hem de posar el nostre granet de sorra en reduir el consum energètic. Jo crec que, Santi, i això ja ho hem fet més d'un cop, que acabem relacionant les temàtiques que vas tocant amb d'altres capítols que poc o molt tenen que veure. Per tant, més o menys. Això ja ho anirem recuperant. Sí, perquè al final és això, amic meu, política, ciència i demostrar quin líder la té més llarga que el veí. Sí, senyor. Aquella cançó del Serrat, que deia, a veure, aquests que volen marcar paquet i que... Per això, a veure qui la té més grossa, no? Si tots els líders fossin dones, no tindríem aquest problema, em sembla a mi. En tindríem d'altres, però bueno. No, però a vegades també es parla precisament de l'eficiència amb les dones quan estan al capdavant dels governs. I això ve molt a cuento d'anunciar, de dir que la propera setmana... Mira, ara sentim el Serrat, Sí. Veus? Sí, ara ho escoltarem, Sí.
Bueno, sempre és agradable escoltar el Serrat, però més o menys explicava aquestes coses, a veure qui la té més grossa, que deien. Exacte. No, que deia que la setmana vinent, 25 de novembre, Dia Internacional contra la lluita masclista, la violència masclista, i per tant també faràs un especial una mica a nivell general d'aquest problema arreu del món, més enllà de les nostres fronteres, arreu del món, com es gestiona, quines solucions tenen, a quins països els va pitjor i a quins més o menys se n'en surten més. Serà molt interessant i serà el nostre tribut també, precisament per afegir-nos al missatge de la lluita contra el masclisme. Esclar que sí. Això serà el 25 de novembre, la setmana vinent. Santi Recasens, un plaer com sempre. Moltes gràcies, mestre i amic, que ens fas reflexionar i que ens fas rumiar, que això és el més maco que pot passar en una ràdio. Mestre no ho sé, amic segur. Molt bé. Doncs, amic meu, que acabis de passar una bona setmana. Igualment. I ves per on, avui ens acomiadem amb el Joan Manel Serrat. Molt bé. Molt bé! Ponte aquí, mami.